Bon dia, tutores, bon dia, tutors, bon dia, mestres. Anem a fer un joc de tutoria màgica. Aquest joc aniria adreçat als alumnes del cicle mitjà i del cicle superior i també el seu objectiu seria de treballar el valor de la col·laboració, adonar-se'n de què cal fer perquè la col·laboració sigui més eficaç. Dividiríem la classe en equips de 6-7 alumnes, dels quals 5 participarien directament i la resta observarien, farien d'observadors. Quin és l'objectiu de cada grup? Que apuntaríem a la pissarra. L'objectiu de cada grup és construir 5 quadrats. Bé, com es construeixen aquests quadrats? Aquests quadrats es construeixen amb unes peces de cartolina que estan dins d'un sobre. Per tant, el tutor, la tutora, un cop ja tingui els equips formats, deixarà a cada taula 5 sobres, un sobre per cada un dels 5 membres de l'equip que participen. Bé, els alumnes obriran els sobres, miraran les peces i intentaran fer el seu quadrat. Un cop ho intentaran fer, si veuen que no és possible, poden donar peces a algun dels seus companys. El que no poden fer és agafar peces, no? Han d'esperar que un company n'hi doni alguna. No es poden agafar peces, no pots quedar-te mai sense cap peça i no pots parlar, aquestes són les normes. Aquí podeu veure una taula o amb un equip. Aquí estarien les peces d'un component de l'equip, les 3 peces de l'altre, les 3 peces de l'altre, les 3 peces de l'altre i les 3 peces de l'altre. Aquí estarien els sobres on estan contingudes aquestes peces i que ja les hauríem repartit. Ara, cadascú amb les peces que té ha d'intentar fer un quadrat. Per exemple, a mi m'han tocat aquestes 3. Un triangle molt gran, un hexàgon, mare de Déu, això no hi ha manera de lligar-ho, no, i un rectangle molt gran també. A veure, sembla que aquest rectangle amb el triangle sí, però la finalitat, l'objectiu és fer 5 quadrats i jo, encarant-los així, el quadrat no em surt de cap manera. Bé, de la mateixa manera, cada component d'aquest equip doncs intentaria fer el seu, per exemple, aquest component, per exemple, doncs intentaria posar les peces d'aquesta manera a veure si les pot lligar d'alguna forma. Aquest, doncs igual. I se n'adonarien que en principi aquestes peces no hi ha manera de lligar-les perquè formin un quadrat. Bé, potser algun tindrà més bona sort que un altre i potser les seves 3 peces doncs li lligaran d'alguna manera, però la veritat és que costa de veure-ho. Costa molt de veure-ho. Llavors, del que es tracta, recordant les instruccions, que no es pot parlar, que no es poden prendre peces de ningú i que no pots quedar-te mai sense cap peça, doncs ara potser el que es tractaria era d'arribar al pas segon. El pas segon és intercanviar peces. Mira, aquest component del grup sí que podria fer un quadrat. Ara, veurem per la dinàmica que aquest no és un dels 5 quadrats bons, perquè si aquest membre d'aquest grup manté aquest quadrat, veurem que encara que aquests 4 s'intercanviïn peces, no aconseguiran fer 4 quadrats, perquè aquest no és un dels quadrats bons. Bé, quan comencem a mirar les peces que tenen els companys i donar peces, mantenint, això sí, les 3 normes, per exemple, aquesta me n'adono que va bé aquí i aquesta que va bé aquí. Aquest sí que és un quadrat perfecte. Ara aquesta persona
encara en té una, per tant, va bé, va bé. El que no pots és quedar-te sense cap peça. Ara aquesta, per exemple, la donaria aquí i aquest integrant de l'equip potser arribaria un moment que se n'adonaria que aquesta peça l'ha de donar. És a dir, és una de les coses més interessants del joc, adonar-se'n que el teu quadrat, si el desfàs, estàs ajudant al grup. Per exemple, jo això que ho faig jo tot sol, això seria el que farien els 5 components de l'equip. Ja n'hi ha 1, 2, 3, i aquests 3 sí que són 3 quadrats bons. Mireu aquí que ja tinc un altre quadrat bo, i aquí finalment surt el 5è quadrat. L'objectiu de cada persona no és fer el seu quadrat, encara que ho sembli. L'objectiu de cada persona és ajudar a fer 5 quadrats. Està clar que si jo faig el meu estic ajudant, sempre que el meu sigui un dels quadrats correctes que queden al final. Recordeu que es poden donar més instruccions de les que donem al principi. Per exemple, es pot donar la instrucció de que tots els quadrats es fan amb 3 peces i que tots els quadrats surten del mateix tamany, perquè si no, la persona que inicialment ja té aquest quadradet petit pot donar les altres 2 peces i creure que ja el té fet. Molt bé, veieu que aquest és el resultat final. Un cop acabat de fer-lo, és el moment en el qual els observadors parlen del que hem vist, també a Gualta, i després totes les persones que han participat, si tenen alguna cosa a dir, la diuen també. Molt bé!